pugueu disposar d'ella més endavant. I bueno, res, comentar-vos que això, aquesta segona sessió de la introducció a les ciutats intel·ligents, on parlarem una mica de casos més pràctics i casos d'ús de ciutats intel·ligents. Comentar-vos que qualsevol dubte o qüestió que voleu comentar des del xat, com esteu fent servir tots ara, i que durant tota la sessió, bueno, ho anirem revisant per tal de que pugui haver aquesta comunicació bidireccional. Durant la sessió, bueno, primer faré jo una breu introducció a casos d'ús de les ciutats intel·ligents de Catalunya, i després veurem de primera mà tres projectes impulsats per tres municipis, que són Calaf, Mataró i Vila-seca, relacionats amb tota aquesta temàtica. De forma que el dimarts vam tenir una mica la part més conceptual i més a nivell, per dir-ho d'una forma, d'estratègia de les ciutats intel·ligents, i avui aterrarem una mica aquests conceptes en elements més concrets. Vale? Llavors, bueno, sense més, començo a compartir la meva pantalla. A veure... Entenc que es veu bé, si no m'ho dieu. Vale. Doncs, bueno, com us comentava, la idea d'aquesta jornada és la de poder tenir una visió una mica més àmplia de les aplicacions dels smart cities a Catalunya i com es poden fer i com es poden dur a terme els projectes d'innovació a nivell municipal i supramunicipal. Vale? En primer lloc, bueno, vincularem una mica la presentació de la següent forma, on es comentarà tot el que és la iniciativa Smart Catalonia, que es va presentar durant la primera jornada, i parlarem de la importància de la innovació pública, del concepte de Smart Region, projectes Smart City a Catalunya, i després entrarem una mica més en profunditat dels pilots del laboratori Smart Catalonia. Finalment, farem una mica de conclusió dels camins cap a la innovació. Perdoneu, que crec que encara no m'he presentat. Jo sóc en Martín Ferrer, que sóc part de la Fundació Idoscat i part de l'equip que gestiona tota aquesta iniciativa de l'Smart Catalonia i l'Smart Catalonia Laboratori. Vale? Llavors, en primer lloc, comentar-vos per què és important la innovació pública, en quin sentit ens pot ajudar a aconseguir i assolir els objectius i reptes que treballem des de l'administració. I bueno, com a primer punt, creiem que és vital a l'hora del que sigui un motor de creixement a futur i com a suport i pedra angular de les estratègies europees. Un dels projectes que veurem durant el dia d'avui centrarà en aquest tema, ja que justament ara que s'estan desenvolupant una sèrie de fons Next Generation i fons europeus per la recuperació de la crisi del Covid, la innovació tecnològica representa una part clau en els objectius de digitalització i de sostenibilitat on es centren aquests fons. Llavors, al plantejar aquestes estratègies i projectes europeus dintre d'aquest marc, pot ajudar a assolir i a tenir un finançament major i poder treballar millor aquests reptes. Després, parlar també sempre, que és un concepte que es va comentar molt el dimarts, de posar el ciutadà al centre. Al final, tota la innovació i tota la innovació tecnològica ha d'estar sempre amb l'objectiu de l'augment d'avantatges en la vida de la ciutadania, tant a nivell ambiental com social, com a foment d'una economia sostenible. Vale? Sempre l'ús de la tecnologia ha de tenir aquesta finalitat. Ara que també estem en un moment de canvis i bueno, que ja és una tendència que es confirma al llarg del temps, el tenir nous enfocs per aconseguir solucions és el que ens pot permetre respondre de forma eficient als reptes tant presents com futurs, no?
que puguem tenir. Llavors, la forma de poder tenir millors resultats tant ara i que puguin ser sostenibles a llarg termini també pot esdevenir mitjà la innovació i la innovació tecnològica. També volem fugir una mica del concepte de que la innovació requereix de processos molt complexes o de molta mobilització de fons. Moltes vegades la innovació es pot dur a terme mitjançant els recursos de contractació pública que tenim, només amb petits canvis d'enfoc i de plantejament d'aquestes necessitats. Evidentment, hi ha processos d'innovació que requereixen potser elements més complexes, però també es pot fer innovació de formes més senzilles i amb les eines que ja tenim. Llavors, la conclusió d'aquesta part és que la forma d'arribar a aquests punts d'innovació és plantejar les necessitats de noves formes per poder establir noves solucions i arribar a solucions més completes i eficients. ¿Vale? Una vegada hem fet una mica l'esquema de per què és necessària la innovació pública i quines metodologies es poden fer servir, volem fer un petit recordatori d'aquest concepte que són les regions, el concepte de regió smart, on el que sempre es parla molt de la ciutat intel·ligent, de forma individualitzada i sempre molt centrat en la tecnologia, però el concepte de regió intel·ligent és el que permet extrapolar aquest concepte i que no sigui exclusivament de forma individual, sinó entendre les sinergies que s'han de crear entre tota la regió, la ciutadania, per tal de no deixar ningú enrere. ¿Vale? També el fer aquest plantejament més holístic és el que pot permetre resoldre alguns dels reptes que es plantegen durant la pròxima etapa, tant a nivell d'objectius europeus com locals, on pot ser temes de sostenibilitat, d'equitat, de qualitat de vida en zones rurals i urbanes, resiliència sanitària, un dels grans temes que hem parlat durant els últims 2 anys, la descentralització de l'activitat econòmica. La idea és fer polítiques i fer accions per tal de que tots es puguin beneficiar d'aquest concepte de ciutat i regió intel·ligent. ¿Vale? Llavors, aterrant una mica, això era la introducció dels conceptes que parlarem i fer una mica de recordatori del que es va comentar dimarts, tenim ja alguns projectes una mica més enfocats, que és el que parlarem avui, que és les proves pilot i projectes d'impacte que s'han impulsat des del Laboratori Smart Catalonia. ¿Vale? La iniciativa del Laboratori Smart Catalonia el que busca és descentralitzar i apropar la innovació tecnològica al territori, de forma que tothom pugui tenir accés a ella, i treballa tant en molts verticals de sectors diferents, pot ser medi ambient, energia, serveis socials, comerç, etc., com també en moltes tecnologies, IoT, intel·ligència artificial, Big Data, GIS, plataformes digitals avançades o aplicacions mòbils, entre d'altres. Aquestes són alguns dels que més treballem pel tipus de projectes que desenvolupem, però sempre amb la voluntat que hem comentat abans, no? D'intentar resoldre aquests reptes reals dels municipis mitjançant tot el tema de la innovació tecnològica. Alguns dels casos que veurem són els següents municipis, que són Rubí, Girona, Maçanet de la Selva, Abrera, Sabadell o Barberà del Vallès. També per mostrar el ventall i els diferents tipus de municipis que poden participar d'aquests projectes. La idea amb tot això també és veure que hi ha de molts tamanys diferents, amb moltes tipologies diferents i que per cada cas hi ha un exemple que pot tenir sentit. ¿Vale? Llavors, entrant ja més en matèria, comencem a presentar el primer cas d'ús. Aquest és l'únic pilot crec que encara segueix en execució, però crec que és molt interessant d'ensenyar perquè aquesta és una solució que és molt replicable i que és de molt fàcil accés per molts municipis. Al final, el que també sempre es cerca amb aquest tipus de projectes és que no sigui d'un desplegament complex, sinó que amb la menor quantitat de recursos i de desplegament físic pugui
tenir el major benefici possible. Vale? Aquesta és una solució que es basa en l'optimització dels consums energètics mitjançant intel·ligència artificial, i el que és una solució que es basa en un software vinculat als sistemes de gestió d'edificis dels municipis, que creuant tant dades històriques de consums com de comportament de l'edifici, ocupació, dades meteorològiques, etc., pot optimitzar els consums de màquines de clima i d'altres elements, com hem anomenat, per tal de reduir els consums sense perdre confort o els requeriments bàsics d'aquests edificis. ¿Vale? Els objectius claus són el d'implementar un control automàtic i el de reduir aquests consums. També per poder gestionar aquests edificis d'una forma remota i que no per estalviar una mica també recursos humans que es puguin dedicar a altres tarees que tinguin més sentit i que siguin menys metòdiques, menys repetitives. Com comentava, és un projecte que està en execució i sempre quan parlem d'aquest tipus de projectes el que ens interessa també és veure quina ha sigut la ruta per arribar a desenvolupar-ho, perquè crec que és un punt molt important a l'hora de poder-ho replicar en altres escenaris. En aquest cas, és una empresa que part de la feina que treballem des de l'Smart Catalonia Laboratori és detectar la innovació que s'estigui fent al territori i vincular-la amb aquestes necessitats dels municipis. En aquest cas, el que hem trobat és una empresa que estava desenvolupant un nou producte, que és aquest de l'intel·ligència artificial, pel control dels consums de l'edifici. I com coneixíem, i aquesta empresa el que necessitava era un espai per testejar aquest producte nou que estava desenvolupant en un entorn real. Llavors, amb el coneixement del territori, sabent que Rubí és un municipi molt actiu en temes d'energia, creiem que era un match que tenia molt de sentit i que podia ser fructífer, perquè també la intenció és que aquests pilots puguin perdurar en el temps, puguin no siguin bolets, sinó que puguin tenir continuïtat. Llavors, bueno, quan es va mostrar la solució a Rubí, es van veure molt interessats en poder testejar aquest tipus de prova i aquesta és la fase en la que estan. Quan s'acabi el pilot, s'avaluaran els resultats i s'estudiarà la continuïtat del servei o no en base a resultats i modes de contractació i de més. ¿Vale? Com a segon cas, tenim una a Girona, que és un, igual que abans deia, que era la menor quantitat d'infraestructura possible i que pugui ser més eficient, en aquest cas és un projecte molt més gran. Aquest és un projecte que li diem projecte d'impacte, en el qual consisteix en un sistema de paqueteria de darrera milla intel·ligent i zero emissions, amb la voluntat de primer, reduir el tràfic rodat dintre de la ciutat, evidentment, la contaminació associada a aquest tràfic, ja que es tracta de vehicles intel·ligents, i després millorar la logística i fins i tot integrar el comerç local en tot el sistema de paqueteria i de lliurament de productes. ¿Vale? Llavors, aquests són una mica els objectius. La solució es basa en bueno, una sèrie de bústies intel·ligents que es troben a la via pública i que el que fan és una distribució coordinada amb vehicles elèctrics de forma que no els vehicles no hagin d'anar un a un per casa, sinó que centralitza els enviaments. ¿Vale? Aquí un punt clau del projecte i que ha sigut molt important perquè l'Ajuntament tingui una bona visió i que vulgui mantenir aquest servei és el fet d'incorporar el comerç local dintre de la solució. La idea també és crear canals perquè aquests comerç locals, que són claus per al teixit social de les ciutats, puguin mantenir-se i puguin ser competitius dintre del comerç electrònic. Vale? És un projecte que ja està finalitzat. De fet, crec que ho vam presentar l'any passat també i és un projecte que està en aquell moment no s'ha finalitzat i crec que és interessant mostrar-ho ara perquè ara sí que està finalitzat. I mostren les dades que considerem són rellevants. El 80% gairebé dels usuaris s'han repetit, amb 12 paquets per mig per usuari, que considerem que és una data important. És un pilot que va durar 6 mesos, on s'han afegit 158 comerços
de Girona, i en el qual el 20% gairebé de les entregues han sigut de les botigues físiques, que és una dada remarcable, ja que, bueno, tot i mantenir-se una clara predominància del comerç electrònic, les botigues físiques també han tingut el seu punt de representativitat en aquest sentit. Aquest pilot sí que es va gestionar d'una forma semblant a l'anterior, en el qual es va detectar la necessitat o no la necessitat, la tecnologia que estava buscant un espai per provar-ho i validar-se. Llavors, bueno, per la tipologia d'Ajuntament, que és Girona, tant a nivell de ser molt actiu en temes de medi ambient com també per les dimensions que té, van fer aquest match entre l'empresa i l'Ajuntament, i va encaixar molt bé dintre dels objectius de Girona, i van voler-ho adaptar. Ara mateix es troben amb la intenció de donar-li continuïtat a aquest servei. Vale? Com a següent exemple, tenim també, volíem ficar dos també de Girona, en el sentit de veure que una mateixa ciutat pot tenir diversos àmbits de treball molt diferents en temes d'innovació, i en aquest cas es tracta d'un sistema de reg automàtic mitjançant la tecnologia LoRaWAN. Aquest és un sistema de comunicació sense fils, de baix consum i de llarg abast, que el que cerca és tenir un control i una gestió eficient dels recursos hídrics dels parcs de la ciutat. ¿Vale? La idea d'aquest pilot era establir si aquest tipus de tecnologia era idoni per aquest tipus de servei, ja que estava més associat a conreus més de grans superfícies, no s'havia desplegat en aquest tipus d'entorn, i també per començar el desplegament de xarxa LoRaWAN, que és una que s'està fent servir molt a nivell de sensòrica i d'actuadors a nivell municipal i urbà. Vale? La forma de vincular-se a aquest pilot ha sigut una mica diferent als anteriors, en el sentit de que l'Ajuntament es va mostrar aquesta necessitat, i per part del laboratori el que es va fer és un contacte, una visió de les possibles solucions tecnològiques que podien assolir aquest repte o que poguessin tractar aquest projecte, i llavors van fer aquest match. ¿Vale? Però en aquest sentit venia de la mà d'una necessitat municipal, no tant d'una disrupció tecnològica que busqués un espai de proves. ¿Vale? Després tenim un municipi també una mica diferent i en un àmbit també diferent. Aquí estem parlant de resiliència i seguretat, o sigui, un tema de tractament d'imatge i de càmeres, on, tot i ser una tecnologia d'intel·ligència artificial, el que es busca és poder optimitzar els recursos de seguretat que hi ha al municipi. ¿Vale? En aquest sentit, la solució consisteix en un sistema d'intel·ligència artificial que és capaç de, amb la informació que rep de les càmeres, crear patrons de comportament i estudiar si hi ha algun patró que consideri sospitós, poc habitual, i d'aquesta forma crear un sistema d'alertes. ¿Vale? La capacitat, aquest tipus de solucions s'estan expandint molt, ja que permet aprofitar o fer molt més eficient l'ús de les dades visuals que es registren. És molt complicat tenir una persona 24/7 observant i analitzant la informació de les càmeres. D'aquesta forma hi ha un sistema automàtic que dona aquesta informació i dona un valor extra a les càmeres i als vídeos. ¿Vale? Llavors, bueno, la idea és aquesta, la millora de la seguretat, tot i tenir recursos físics limitats. Aquí també he comentat que, per exemple, el contacte que es va fer amb el municipi va ser durant un dels Smart City Expos. I a partir d'aquest contacte que es va fer, es va estudiar la captació del repte i, posteriorment, es va acabar desenvolupant aquesta prova pilot. ¿Vale? Com a següent projecte, aquí tenim un que és una mica diferent. ¿Vale? Aquest és un projecte que, tot i l'estudi o l'àmbit de treball va ser Abrera,
L'entitat que ho va impulsar és l'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, on el que es parlarà, o el projecte que es va desenvolupar, són solucions algorítmiques per la millora de la qualitat de l'aigua. Bàsicament es tracta de donar valor a les dades que pot tenir l'ACA, en aquest cas, per tal de crear un sistema d'alertes en format predictiu, és a dir, amb antelació, poder establir quina pot ser els valors de contaminació i de salinitat en certs punts que poden considerar-se crítics per tal de prendre decisions amb antelació i preveure certs situacions que puguin ser problemàtiques. Aquest projecte el volem remarcar perquè crec que té la filosofia molt de Smart City i Smart Region, en el sentit de centrar i basar les decisions en les dades. Crec que aquest és un dels conceptes més claus a l'hora de parlar d'aquest tipus de conceptes, i el començar a tenir eines com aquesta és el que permet als gestors dels recursos poder disposar d'informació i de material per tal de, fins i tot ja no reaccionar, sinó evitar cert tipus de problemàtiques. ¿Vale? També comentem que moltes vegades aquest solucions d'intel·ligència artificial i de més, el que tracten és donar-li valor a les dades i a la informació que ja es disposa per tal de que pugui ser més profitosa en general per la ciutadania i pels gestors dels recursos. ¿Vale? Aquesta també he comentat que és, a part de que és diferent perquè està gestionat per una entitat territorial, no només municipal, sinó que també es va generar arrel d'un concurs d'innovació. El dimarts es va explicar una mica tota la iniciativa Smart Catalonia, en què consisteix i quines verticals té. Una d'elles és el Smart Catalonia Challenge, el qual és un concurs d'innovació i que busca resoldre els reptes d'entitats locals o supramunicipals en base a la innovació tecnològica. Llavors, bueno, es fa tota una coordinació amb aquestes entitats per estudiar els seus reptes i fer una crida per resoldre's. Així és com va sorgir aquesta solució, que ara està en un procés de definició, en el sentit de... O sigui, la prova pilot s'ha considerat exitosa i ara està en el procés de contractació i d'establir-se de forma permanent. També comentar el cas d'ús de Sabadell, el qual el que planteja és un mapa de soroll municipal. Aquí estem parlant d'una tecnologia una mica diferent, que és el GIS, els sistemes d'informació geogràfica, on el que es buscava és, una vegada més, amb els recursos que ja existien a l'Ajuntament, no haver-hi de fer més instal·lacions i més desplegaments físics, sinó tenir solucions que puguin donar valor a la infraestructura ja existent. ¿Vale? Llavors, la idea és que amb els sonòmetres de diversos fabricants i diversos elements que ja estaven funcionant a la ciutat de Sabadell, poder establir un mapa de soroll de la ciutat i avaluar l'impacte en cadascuna de les zones. ¿Vale? Una vegada més, la idea radica en donar recursos als gestors de la ciutat per poder prendre decisions en base a dades objectives. Ja veureu que aquest és un concepte que es repetirà molt, perquè al final el gran element de les ciutats intel·ligents és el tema de les dades. Com comentàvem, aquesta solució permet integrar diversos sonòmetres de diversos fabricants i pot permetre aquest tipus de desplegament. La forma en què es va dur a terme aquest projecte és mitjançant la celebració de jornades de presentació de reptes, on el propi Ajuntament va poder mostrar necessitats que volia complir i que, de forma que tot l'ecosistema d'empreses catalanes de tecnologia i d'innovació poguessin adreçar-los i poguessin treballar-ho. ¿Vale? De forma que també és interessant aquest tipus de sessions i de desplegaments, perquè donen a conèixer les necessitats públiques als ecosistemes d'innovació, de forma que puguin plantejar les seves solucions no només a curt termini, sinó a llarg termini, de cara a resoldre aquests reptes. És un dels mètodes de col·laboració público-privada que poden tenir molt de sentit.
Finalment, tenim el projecte. Aquest és un projecte, sí, una bastant més tecnològica i més de purament de no tan associat a un repte municipal, però crec que és interessant de remarcar perquè moltes vegades aquestes solucions que acaben sent útils per resoldre reptes municipals parteixen d'una innovació tecnològica una mica més dura, per dir-ho d'una forma. Llavors, aquest és un projecte de vehicle connectat a infraestructura, que s'ha desenvolupat en Barberà del Vallès, amb la intenció de crear un espai de proves on una empresa pogués testejar de forma contínua, realitzant canvis i experimentant, bàsicament, tota la possibilitat de la tecnologia de vehicle connectat. Vale? En aquest cas, és un projecte en el qual la intenció és l'intercanvi de dades entre el vehicle i la infraestructura, de forma que es pugui conèixer tipologia de vehicle, no sé, passatgers, etcètera, etcètera, i que permet, més endavant, aplicacions com la de pagaments per ús en peatges. Entre d'altres, vale? És una de les aplicacions que té la tecnologia del vehicle connectat. Aquest tipus de projecte, el que parteix de la necessitat d'una empresa de tenir un espai de proves, una mena de laboratori urbà on fer aquest tipus de testeig, i crec que també és interessant, sobretot en aquest cas de Barberà del Vallès, ja que es va fer a un polígon, al polígon de Can Sabatella, on també és interessant la relació de les pròpies empreses que hi ha a aquests polígons amb aquests processos de disrupció tecnològica com aquest, que es poden crear sinergies que poden esdevenir molt, molt interessants. En l'estat actual del pilot s'ha cedit l'espai per fer les proves i la intenció és que això pugui anar evolucionant i fins i tot introduir noves tecnologies, com pot ser el 5G o d'altres, per anar modificant aquest tipus de projecte. Vale? Més o menys, aquest és el mapa que hem volgut plantejar de casos d'ús que hem treballat des del Laboratori de Smart Catalonia. Aquests són alguns dels casos d'ús. Ara mateix, si no m'equivoco, s'han impulsat fins a 36 projectes i pilots com aquests. I l'interessant de veure tot aquesta varietat i diversitat de projectes és que trobem que hi ha molts camins cap a la innovació i que depèn de cada cas i cada situació poden haver-hi uns de més beneficiosos que altres. Dels que hem vist avui, crec que podem extreure quatre línies principals de camins cap a la innovació des dels municipis. On el que podem veure és, per exemple, els municipis que són acollidors de proves pilots d'innovació tecnològica o xarxes de difusió tecnològica. Aquí el que tenim que són municipis que es connecten amb la innovació que estigui tenint el territori i que es troben oberts a fer tot aquest tipus de testeig i de proves al seu municipi, que després això pot esdevenir en una resolució d'un repte municipal. Altres és el plantejament d'aquests reptes o objectius d'una forma innovadora. És a dir, moltes vegades, com hem comentat, se plantegen els reptes d'una forma molt tradicional i intentant sempre la mateixa solució. El canviar una mica l'enfoc és una altra forma d'assolir la innovació. O fins i tot amb la promoció de concursos o jornades de difusió de reptes per part de les entitats, és un altre dels elements que poden permetre crear aquesta connexió amb el sector privat d'innovació i que permeti fer la resolució d'aquests reptes de forma innovadora. Vale? Aquests són alguns dels camins que hem detectat, i a més, evidentment, però jo crec que és una bona forma de començar a donar aquests passos cap a la resolució de reptes amb innovació. Vale? Comentar-vos, evidentment, que des del projecte Smart Catalonia sempre estem oberts a inquietuds i qüestions que pugueu tenir. Per part nostra,
Aquí teniu les dades de contacte, el mail de smartcatalonia@gencat.cat, on ens podeu comentar inquietuds, necessitats, si voleu desenvolupar un projecte, però teniu ben bé com, o un projecte que sabeu que pot tenir un caire innovador, però no, hi ha un tema de plantejament que no acabeu de veure. Una mica la nostra feina és donar-vos aquest suport en la promoció d'aquest tipus de projectes. Vale? Així que, bueno, espero que us hagi sigut d'utilitat aquest mapeig de casos d'ús. I bueno, ara, bueno, primer veig que hi ha algunes preguntes ara, o comentaris, ara els miraré, que mentre compartia no he pogut mirar. I, bueno, i ara passarem als altres casos d'ús més concrets i de primera mà. ¿Vale? Així que, a veure, he vist que hi ha algunes preguntes per aquí. A veure, però un dels punts del cas de Rubí ha estat implantar la comptabilització de consums a les instal·lacions de climatització. No, en el cas de Rubí ja es disposava d'aquesta informació i el que han fet és plantejar com donar-li valor a aquestes dades. O sigui, com donar-los una volta més a aquestes dades. La idea, que en principi també ho comentem, fan servir la infraestructura mínima, aquesta solució. Molts edificis actualment ja disposen d'un Building Management System que captura i permet fer el control de forma digital dels consums. ¿Vale? Llavors, per aquí és una mica on va, i el que fan és integrar una capa de software que ho permet fer de forma automàtica en base a certs paràmetres. ¿Vale? Aquí Júlia comenta, entenc que tots els projectes pilots els fan les empreses. Com es fa el contacte, selecció de qui proveix la solució? Algunes surten d'un Smart Catalonia Challenge, la resta busques vosaltres proveïdor, si us acosten ells. Aquí el que fem és, nosaltres fem el contacte. És a dir, sempre intentem anar de la mà d'una solució, un repte municipal, és a dir, nosaltres, com a Smart Catalonia Laboratori, el que fem és tenir un contacte directe amb totes els municipis que estan adherits a la iniciativa, i el que fem és lliurar-los una sèrie de solucions que nosaltres coneixem de primera mà, de forma que es puguin escollir quina és la més idònia per resoldre aquests tipus de reptes. ¿Vale? En cas concrets, com el que hem parlat, per exemple, de Girona o fins i tot de la Rubí, el que també podem fer és dir, mira, tenim aquesta solució que es vol testejar, la voleu acollir? ¿Vale? Llavors és una mica la forma que fem. El contacte, o sigui, nosaltres el que fem és donar un ventall d'opcions i d'empreses i que el propi ajuntament seleccioni una mica. ¿Vale? Vale, veig que la Marta també anava per aquí la pregunta. A nivell de contractació pública, aquest és un tema on el que fem i el que treballem és, la idea és que les proves pilot puguin ser-hi gratuïtes o de baix cost, i després ja passar una mica al tema de contractació pública i innovació. Depèn, sempre intentem entrar dintre de projectes que no simplifiquin una mica aquest tema. Per això intentem fugir de grans instal·lacions de hardware, etc., perquè sabem la complicació en temes de contractació pública. I llavors partim de convenis de proves pilot, i després, una vegada ja s'hagi implementat la solució i sigui positiva, doncs es pot establir el tema de la contractació pública. ¿Vale? Sí que donem assessorament i suport, i també comentar-vos que un dels serveis que donem com a Smart Catalonia Laboratori és el de suport a licitacions públiques per donar un caire una mica més innovador a aquests plecs. ¿Vale? Bueno, crec que de preguntes de la presentació, a qui em pregunten, què vol dir GIS? GIS és Sistemes d'Informació Geogràfica. En anglès és Geographic Information System. Són bàsicament sistemes que barregen dades geoespacials. ¿Vale? Rubí es va començar al desembre. Al desembre l'any passat, i és una prova pilot que en principi durarà un mes i mig, dos mesos. ¿Vale? Vale, doncs, bueno, més o menys això és el que hem treballat aquí. Si teniu més dubtes o suggereixen més temes, ho podem anar comentant.
Llavors, bueno, com a següent ponent, el que tindrem és el cas d'èxit del transport de la demanda de l'Alta Segarra, que ho presentarà el Jordi Badia, que és l'alcalde de Calaf i president de la Mancomunitat de l'Alta Segarra. Vale? Així que, bueno, endavant, Jordi. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Gràcies, Martí, per la presentació. Jo actuo aquí parlo com a president de la Mancomunitat de l'Alta Segarra, que som els que hem implantat aquest sistema de transport a demanda, tot i que també sóc l'alcalde de Calaf i, de fet, Calaf actua com la capital d'aquesta zona. Som la vila més gran, amb 3.600 habitants, i la resta dels municipis de l'entorn, la majoria són micropobles, que van entre 150 i 500 habitants, el que en té més. Faré la meva intervenció en tres punts. Qui som? Una mica és això que ja us he dit de l'Alta Segarra. Quina era la problemàtica que ens trobàvem? Quina va ser la solució que vam trobar per resoldre-la? I com ens ha anat la prova, que vam també començar amb una prova pilot. Bé, l'Alta Segarra és una subcomarca que estem dins de la comarca de l'Anoia. Com a subcomarca tenim entre 5.000 i 6.000 habitants, tot i que si anéssim al que és l'Alta Segarra històrica, doncs ens aniríem a molts més i fins a 18 pobles. Però ara, de moment, només som el que estem dins de l'Anoia, doncs en som 6. Estem situats a la Catalunya central. Això vol dir que estem situats en una zona privilegiada, que estem al mig del país, però a la vegada vivim una paradoxa pel que fa a les comunicacions, perquè tot i estar en aquest punt central del país, de tenir infraestructures viàries tan potents com l'eix transversal, que ens connecta a Lleida i amb Girona, l'A2 aquí a tocar, que ens connecta amb Barcelona. Com recordeu, també estem a mig camí d'Andorra. Abans era pas obligatori fins que no es va construir el túnel del Cadí, però encara hi ha molta gent que, en funció d'on ve, doncs li va bé passar per aquí, per aquesta zona de Calaf. Tenim una de les primeres línies ferroviàries que es van construir a l'Estat, amb estació a Calaf i a Sant Pere Sallavinera i a Sant Martí Sesgueioles. Estem situats enmig d'un triangle amb tres capitals de comarca potents, importants, com és Manresa, Igualada i Cervera. Totes estem a una distància curta d'entre 15 i 35 minuts amb cotxe privat. I, no obstant, la paradoxa, en termes de transport públic, doncs estem enmig del no-res. Geogràficament estem enmig del país, però en termes de transport públic estem enmig del no-res. I això, per les freqüències i horaris, doncs no podem anar amb garanties a Igualada, que és la nostra capital de referència per qüestions sanitàries o judicials. Els nostres joves tenen veritables problemes per anar a estudiar a Manresa o Igualada perquè no els hi quadren, no els hi acaben de quadrar els horaris, malgrat els esforços que hem fet i alguns canvis que hem aconseguit. Per tant, vol dir que depenem de tot del transport privat si volem garantir-nos arribar al lloc a l'hora convinguda, no? Fins i tot, com que les línies d'autobús es tenen en exclusiva, doncs hi ha una empresa que, tot i que s'atura a Calaf, que té parada a Calaf, no pot vendre bitllets per anar a Igualada perquè la concessió la té l'altra empresa. I és una situació que jurídicament és correcta, que evidentment no hi podem fer res, però que els veïns no entenen i que nosaltres, com a administració més propera, la veritat és que se'ns fa molt difícil d'explicar i moltes vegades no ho sabem, no? Per tant, estàvem en una situació molt, molt precària a nivell de comunicacions. I això parlo de Calaf, perquè encara nosaltres tenim aquests punts d'arribada i sortida de transport públic, però els municipis del voltant, doncs, encara estan en una situació pitjor i ells sí que han d'agafar el cotxe per venir, com a mínim,
venia a Calaf. Per tant, amb tot aquest, amb tot aquest panorama, amb aquest paisatge, de seguida se'ns va plantejar l'opció del transport a demanda, que teníem algunes experiències que coneixíem d'aquí al país que funcionaven, també sobretot a l'estranger, i vam fer un primer contacte amb Shuttle. El problema és que era una... La inversió era important perquè, a banda del software i el manteniment de l'aplicació, que més o menys podia ser el de menys, sí que requeria doncs, una furgoneta, un xofer, i si volies cobrir moltes més hores, doncs clar, tot això es multiplicava. No? Per tant, la inversió era important i també ens va fer por que no acabés de funcionar, que no hi hagués prou demanda, perquè era un sistema que no havíem tastat en aquesta zona. No? Llavors, va sorgir la possibilitat de presentar-nos en els premis Smart Challenge. Ho vam tenir clar, ens hi vam presentar i ens el van atorgar i, per tant, vam tenir mig any de prova, que de fet s'ha allargat. Vam començar a finals del mes de maig, el dia 25, i es va allargar fins a finals d'any. De fet, ara encara el tenim en marxa, tot i amb una situació de pròrroga que després explicaré. No? Jo crec que el marge d'això que també posa en valor és el tema de les mancomunitats per sobre dels consells comarcals. Segurament aquest sistema a nivell del Consell Comarcal de l'Anoia o del Consell Comarcal del Bages no sé si acabaria tenint sentit, però sí que el té amb aquestes realitats geogràfiques més petites, que poden ser els pobles que es puguin unir amb comunitats de serveis. I ho vull destacar per una cosa que ha dit abans el Martín en la seva presentació, i és que això pot, ara que es parla molt del despoblament, això pot aturar el despoblament. El tema de les infraestructures i el tema de les comunicacions és bàsic perquè la gent quedi, s'arreli al territori i no se'n vagi. No? I, per tant, això jugarà també el reequilibri territorial del país amb tot el que això significa de millora en tots els sentits. Com funciona aquest sistema del transport a demanda? Doncs la veritat és que és molt, molt senzill. És una aplicació al mòbil. També donem l'opció de trucar per telèfon i fer la reserva per la gent més gran, però vaja, són molt poques. La veritat, tothom, és una aplicació molt senzilla i tothom s'hi ha habituat i només es tracta de fer la reserva, comunicar doncs, el punt de sortida o de recollida i a l'hora en què es vol sortir i es comprova si hi ha disponibilitat. Es fa la reserva i en més o menys uns 20 minuts, com a molt, el cotxe, el furgonet en aquest cas, el tens a la porta. Hi ha tot un seguit de parades, però com que no són parades obligatòries, sinó que són punts de recollida més que parades, la veritat és que poden ser moltes. Per exemple, aquí a Calaf vam optar per fer-ne 4 només, per quedés tots els punts de la vila quedessin connectats en poca estona, però hi ha cas de Pujal, que va col·locar una aturada en els cinc nuclis que conformen el municipi, però, per exemple, Castellfollit i Calonge van col·locar punts de recollida a totes les masies. Per tant, qualsevol, aquí sí que és un, aquests pobles sí que és un transport a demanda, allò et venen a recollir a casa i et porten doncs, a l'hospital d'Igualada o a l'estació de Calaf, al mercat de Calaf, a on sigui. No? Per tant, és allò un porta a porta gaire bé. També hi ha la possibilitat de fer reserves. Per exemple, doncs, jo sé que dimecres que ve tinc hora a l'hospital, doncs ja faig la reserva amb una setmana d'antelació, o a vegades doncs, es pot fer, i de fet hi ha gent que ho ha fet de manera periòdica i ja té fixat que els dimarts de 10 els ve a buscar perquè té
té una sessió de recuperació o del que sigui a l'hospital i, per tant, ja cada dimarts ja sap que té el transport reservat i que no se n'ha de preocupar ni buscar un familiar o trucar un taxi perquè li porti. En el tema dels horaris, vam començar amb un sistema que anava de 9 a 1 i de 5 a 8:45 els dies feiners i també teníem unes hores els dissabtes. Vam veure que no acabava de funcionar i llavors vam passar-ho de 8 a 4 del matí, que eren les hores més demanades, per tant, amb un total de 40 hores setmanals. Tot i que això, ara que ja estem en un moment de passar-ho a definitiu, doncs segurament introduirem canvis també. La veritat és que el període aquest de pilot, que ha durat més de mig any, tenia mig any, però ha durat més de mig any, ha sigut molt, molt satisfactori. Vam començar amb pocs usuaris, una desena més o menys. L'objectiu que ens havíem fixat era arribar entre 15 i 20 al dia. Encara no hi hem arribat, però ja estem a prop. Aquesta setmana mateixa n'hem fet 32, per tant ja ens hi anem acostant, i a més, doncs el ritme es veu que és creixent. Cada setmana anem incrementant els usuaris. La resposta, tot i que encara hi ha un cert desconeixement i que els horaris alguns no acaben de quadrar, i que jo crec que hi ha espais que es podrien cobrir si es pogués ampliar els horaris, la veritat és que és creixent i de fet, s'hi donarà continuïtat perquè s'ha vist que el sistema funciona bé. També hi han jugat els comerciants d'aquí Calaf, sobretot, perquè els seus clients, doncs, sabem que a vegades depenen d'algun familiar que els porti, no? Per exemple, casos molt, molt evidents, doncs, la perruqueria, no? Doncs ells mateixos ja els diuen, escolti, no cal que els hi porti la filla o el fill o algun net, doncs té aquest sistema i això a poc, perquè encara hi ha una certa reticència en el món rural, s'està molt acostumat a agafar el cotxe, són molts anys de que la gent s'ha hagut d'espavilar, però de mica en mica es va introduint. I ara el sistema més, la demanda més gran que tenim és per anar a l'Hospital d'Igualada, però nosaltres creiem que tot això es pot anar ampliant. El pilot ha anat bé, estem en fase de pròrroga, com hem dit. Ja hi ha un acord amb el departament per assumir-ho i per entrar-ho ja dins del seu sistema de transport. Només estem a veure com s'acaba de fer, si ho agafa alguna de les línies d'autobusos que ho tenen i, per tant, l'incorporen en el seu sistema a través de la seva flota de vehicles, dels seus xofers, si ho comparteixen o bé es trasllada i ho fan els taxistes que tenim aquí a Calaf, que tenim tres llicències i també una a Prats de Rei, que seria probablement la millor opció, tenint el cas d'alguns exemples del Berguedà, que funciona així. O bé som nosaltres des de la pròpia Mancomunitat els que ho assumim, tot i que aquesta no és l'opció que més ens convenç pels costos i les dificultats operatives per cobrir baixes, avaries a la furgoneta, etc. No? També el que voldríem és que el servei s'abastés des de primera hora del matí fins a darrera hora del vespre, perquè així podríem cobrir tots els transports que hi ha a la tarda i, sobretot, totes les extraescolars, perquè aquí, sobretot aquí sí que aniria molt bé el transport entre els pobles i Calaf, també Igualada i Manresa, que hi ha extraescolars, però sobretot a Calaf, perquè al final tota l'activitat esportiva, musical, teatral, cultural, està aquí a Calaf i, per tant, són molts els nens
i nenes que venen dels pobles del voltant a fer aquestes activitats aquí o s'han de quedar després de l'escola i bueno, seria una opció per poder tornar a casa seva sense haver de dependre de que els pares vagin amunt i avall tot el dia. També voldríem poder-ho estendre tot el cap de setmana, que estigués tot el dissabte al matí, perquè així cobriríem el mercat, que ara ho tenim desatès, perquè les hores que oferíem al matí eren molt poques i ja es va veure que no funcionava. I el que nosaltres creiem que tindria molt èxit és que, a més d'Igualada, poguéssim anar a Manresa, que és, de fet, encara que no sigui la nostra capital administrativa, sí que és la ciutat amb què tenim més relació. En resum, jo crec que la vam encertar quan ho vam aplicar, que això ens ha portat una solució bona a un greu problema i, a més, creiem que és una opció excel·lent per als municipis i pels territoris que siguin semblants com el nostre, que em sembla que és la gran majoria del nostre país, de Catalunya. Per tant, fins aquí la meva intervenció. Si hi ha algunes preguntes, doncs endavant. Gràcies. Molt bé, Jordi. Bueno, moltes gràcies. Com us comentàvem, crec que és una bona oportunitat. Si teniu algun dubte, alguna pregunta, ja que bueno, al final aquesta és l'experiència de primera mà per part del territori. Així que si voleu, bueno, esperem un minutet. També comentar-vos que crec que això no ho havíem dit encara, però que les presentacions es penjaran a un enllaç dues setmanes després de que acabi aquesta sessió i bueno, que allà es disposarà també tota la informació en cas de que la vulgueu tenir a mà. Vale? Bueno, no sé si hi ha alguna pregunta o algun tema que es vulgui comentar. Si no, el que anava a proposar és, bueno, fer un descans d'uns 10 minuts. Ara, mira, aquí tenim de l'Ester. S'ha incorporat també el possible servei d'entrega d'alimentació o solament moviment de persones? De moment només és moviment de persones, només. Sí, sí. Aquest és l'entrega de servei d'alimentació. No, tot i que bé, un cop el tinguem implementat, evidentment que tot es podria arribar a fer, però de moment només és transport de persones. Molt bé, perfecte. Gràcies, Jordi. Vale, bueno. Si voleu, si alguna pregunta més, endavant. Si no, bueno, el que us anava a comentar és de fer un descans d'uns 10 minuts i bueno, tornaríem aquí a 35, més o menys. On ha dit que ha aconseguit el projecte? Pregunta del José Luis Berceo. Sí, la pregunta era... On ha dit que ha aconseguit el projecte? Sí, no, nosaltres ens vam presentar... Primer havíem fet el contacte amb l'empresa Shuttle i després vam saber de la convocatòria d'aquests premis de l'Smart Challenge. Es va fer elaborar tot el projecte per presentar-nos i així el vam obtenir. Vam aconseguir aquest programa pilot a través d'obtenir el Premi Challenge. Sí. Sí, aquí us comentem que el tema de Smart Catalunya Challenge també és una iniciativa que, a més de l'Alta Segarra, bueno, és uns premis que aquest challenge en concret es va fer també conjuntament amb l'ARCA, que és l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya. I bueno, a partir d'aquí és una mica aquesta col·laboració que s'ha dut a terme. O sigui, l'ARCA, conjuntament amb altres entitats del territori, van presentar aquests reptes i al final la solució Shuttle, que conjuntament amb la de l'Alta Segarra, va guanyar el primer premi que va permetre finançar la implementació del servei tecnològic, ja que donava 15.000 euros per la finançació d'aquest pilot. Vale? No, només dic que nosaltres sí que vam aportar durant tot aquest mig any, sí que hem aportat tant la furgoneta que la teníem, era una furgoneta que teníem, tot i que era antiga, era vella, s'utilitzava pel centre de dia i havia quedat, cal fer el canvi d'operador, ens va quedar la furgoneta sense ús, per tant aquesta inversió no la vam haver de fer i només hem assumit durant aquest temps encara estem assumint la contractació del xofer. Molt bé,
Vale. Bueno, doncs moltes gràcies, Jordi, per la intervenció. Crec que ha sigut molt, molt enriquidora. Doncs, bueno, el que comentàvem, si us sembla bé, tornem a la 1:35. Aquí tenim 10 minuts així per desconnectar. Jo em quedaré aquí qualsevol cosa. Però, bueno, la següent intervenció serà de la Vanessa Vilaseca, que és la responsable d'àrees d'innovació, gestió documental i qualitat de l'Ajuntament de Vilaseca, que comentarà un projecte de monitoratge de l'activitat turística al municipi. ¿Vale? Llavors, bueno, ens veiem a 1:35 i fins ara. Bon dia, Martín. Molt bé, hola, Vanessa. Com estàs? Bé? Bé, tot bé, tot bé. Sí, si vols esperem un minutet. Sí, tant. Que fem... Sí. Que tothom torni a connectar-se i comencem amb la teva presentació, ¿vale? Perfecte. Vaig a compartir-la, a veure si... Sí. Si es veu correctament. Martín? Hola, Xavier. Hola. Hola, no sé si hola. M'he connectat amb el lloc adequat. Sí, tot bé, tot bé. Ara... Ah, sí? Tot bé, tot bé. Sí, ara farà la presentació la Vanessa i després ja et donarem pas a tu, ¿vale? Ah, que és una altra sala, això. Vale. No, està bé, està bé. Està bé, Xavier. Només ara farà la... Vale, ok. Vale, doncs, bueno, si us sembla bé, ara silenciem i donem pas a la Vanessa, que farà la presentació sobre el monitoratge de l'activitat turística a Vilaseca. I bueno, bàsicament ella és la responsable d'àrea d'innovació, gestió documental i qualitat de l'Ajuntament de Vilaseca. Així que, bueno... entenc que ja han passat els 10 minuts, esperem que tothom ja estigui aquí i bueno, endavant, Vanessa. Perfecte, comparteixo la presentació. Sí. Vale. Es veu bé? Sí, es veu perfecte. Sí? Perfecte. Sí. Sí. Bueno, si pots fer el format de presentació? No, he fet la... que no funciona. Doncs faré... Vale, una mica us he posat aquí el sumari de continguts. Llavors, començo una mica amb la introducció, no? d'explicar-vos... Bueno, Vilaseca es composa de tres nuclis, que són la Pineda, la Plana i Vilaseca, i és un destí amb productes de turisme familiar, turisme actiu i esportiu, parcs temàtics, enoturisme, turisme gastronòmic, salut, benestar... I tenim un ecosistema d'universitats, educació, música i empreses. Una mica... Perfecte. La pregunta que us faria és per què hem d'orientar la gestió pública cap a models de ciutats intel·ligents? Llavors, les ciutats neixen a la concentració social, econòmica i cultural. La gestió pública sorgeix per solucionar els problemes comuns. Vivim en una societat en constant canvi i en una cultura de la immediatesa, on la gestió pública té un encaix força complicat perquè treballa en una previsió prou rígida i en la limitació dels recursos. En el cas de Vilaseca, com en altres municipis turístics, tenim fluctuacions de població que eleva la complexitat de la gestió pública. És per això que les administracions podem millorar treballant amb sistemes àgils i construint models de gestió centrats en les dades. Per això, orientar el model de ciutat cap a la intel·ligència aporta valor. Podem ser capaços d'adaptar el consum de recursos públics a les necessitats i automatitzar processos de gestió pública. Nosaltres hem apostat per anar cap a un model de ciutat intel·ligent. Però quin sentit té fer aquest esforç? No? Podem aconseguir, no?, que el nostre municipi sigui més sostenible per reduir l'impacte en l'ecosistema, més eficient, no?, per millorar el consum de recursos en la relació als resultats, ser més predictibles, escalables, orientat a la ciutadania, per centralitzar els esforços en retornar valor cap a aquesta. L'element que per nosaltres és clau per la nostra gestió és que tingui impacte directe cap a la qualitat de vida de les persones. Establir mecanismes que tenen un fort component tecnològic per posar-los al servei de la ciutadania. En aquest sentit, l'ús de les mateixes genera l'oportunitat de recollir i gestionar dades que ens ajuden a prendre futures decisions. En resum, jo diria que posar les TIC al servei de les persones. Una mica aquí us he marcat les metes, no?, que tenim, que seria el que hem treballat, no?, cap a que seria la sensorització, l'objectiu social, no?, la tecnologia al servei de les persones,
la informació, sobretot, que aporta un valor interna i externament, i les dades alliberades. No? Parlem de dades obertes, d'integracions, d'innovació oberta. Passo a... Aquí us volia explicar els dos projectes, una mica el que havia comentat el Martín. Tenim un projecte, diguéssim, que és la Vilacar. Ai, a veure si no sé si ho veu. Vale. Vilacar i l'altre, que diguéssim que és una realitat, i després tenim el projecte de futur, no? que després us explicaré, que va relacionat amb la subvenció de fons Next Generation que ens han otorgat. Llavors, Vilacar no és més que bueno, una targeta ciutadana que hem fet a Vilaseca, que aglutina tecnologia blockchain i tecnologia psíquica, que ara us explicaré. Llavors, la targeta ciutadana, en un primer moment, què ofereix en aquesta fase inicial? Accés limitat al transport urbà, que tenim dins del municipi, i accés al castell. La idea després és anar oferint més serveis dins d'aquesta targeta. Llavors, hem utilitzat la tecnologia blockchain per la integració i identificació dels empadronats del municipi amb la solució que tenim del Vilacar. I la tecnologia Seeketing, us explico una mica què és una tecnologia que analitza de manera anònima els usuaris a través de dispositius mòbils, recull dades basades en patrons de comportament i identifica el seu grau de concurrència i fluxes. És una tecnologia que detecta de manera única milions de dispositius. Què hem fet llavors? Hem instal·lat dos nodes en el nostre transport urbà i el castell també, vale? En els dos punts que teníem, que ara tenim incorporats des de la targeta, i d'aquesta manera l'Ajuntament començarà a tenir dades del comportament del ciutadà o de l'usuari, en aquest cas, del transport urbà o del castell. Llavors, podem a partir d'aquest moment prendre decisions de millora o ampliar parades o ampliar una altra línia o veure si han estat en el transport urbà i també han visitat el castell. Una mica veurem, no? Els moviments, no? Després, a banda, aquesta targeta ciutadana també té un xat en directe, vale? Sí, bueno, sobretot és per temes de dubtes a la ciutadania. En un segon projecte, aquest de la Vilacar, que el tenim en funcionament, és el projecte del Fons Europeu, que hem rebut l'acceptació de la subvenció europea de Fons Next Generation, de turisme intel·ligent. Llavors, aquesta subvenció, bueno, el projecte que nosaltres vam presentar, vale, es composa de quatre eixos i l'eix 3 en concret era el de la transició digital, que és el que té, diguéssim, el que ara en aquest cas us vull explicar. No? Llavors, aquest eix contempla quatre projectes, que són els que ens han acceptat, que són, per una banda, la plataforma de control intel·ligent, vale? Que és una, bueno, el que treballarem en aquest projecte és la implantació d'una plataforma de control de ciutat intel·ligent on la seva funció principal serà actuar com a hub d'informació, dades i metadades que proveeixi de capacitat per a la presa de decisions, que facilitin la millora d'estratègies i accions públiques. Llavors, el centre de control i gestió proporcionarà a la ciutat un marc de treball per desplegar accions que acompanyin la marca turística i fomentin una destinació atractiva, segura, tranquil·la i amb una oferta completa. Llavors, el que pretenem amb aquesta plataforma és que proveeixi d'estructura que permetrà també a Vilaseca dur a terme actuacions automatitzades, com per exemple pot ser incrementar la intensitat de luminàries públiques en cas d'incidències o generar alertes als serveis de seguretat, crear mapes d'incidències, alertes d'acumulacions a zones de pacificació, etc. Al final, l'objectiu, diguéssim, d'aquest projecte seria, d'aquesta part, diguéssim, seria reduir la saturació, en aquest cas, de vehicles, aplicant tecnologia a la gestió de fluxos turístics, gestionar millor la capacitat d'acolliment de turistes amb eines de tractament i dades procedents de l'ascensor. Els resultats que nosaltres volem obtenir amb això doncs, seria la millora de mobilitat, accessibilitat a llocs i equipaments públics, reducció, per exemple, d'incidents nocturns, vale, que es puguin registrar durant l'època de gran afluència, etc. Un altre dels punts dels projectes, diguéssim, dins d'aquest eix 3,
ha estat el sistema de millora de la informació i qualitat i experiència cap al turista, on aquí el que nosaltres preteníem, no, és que com a administració oferir als nostres turistes informació de qualitat i útil del nostre municipi perquè puguin gaudir de la seva estada, optimitzar el seu temps, conèixer els nostres serveis, fidelitzar-los, en aquest cas, a la Pineda, a Vilaseca, que és on es porta a terme tot aquest projecte. I l'Ajuntament també treballa per oferir als seus turistes això, serveis i experiències de qualitat úniques, no? O sigui, una miqueta més enllà, no? Experiències 24/7, no? I disposar també de panells informatius, ubicats estratègicament. L'objectiu al final d'aquest punt és que ens ajudi amb tota aquesta infraestructura que tinguem, que ens ajudi a la presa de decisions del turista, no? Consolidar també la qualitat de l'oferta turística, reduir la saturació, aplicant tecnologia també a la gestió dels fluxos turístics. Els resultats que ens podem trobar, doncs, per exemple, millora de la mobilitat o millora de l'accessibilitat als llocs i equipaments públics. El projecte 3 que vam presentar va ser la sensorització i gestió intel·ligent de la mobilitat, on s'instal·larà tota una sèrie de sensors que informaran en temps real de places ocupades, places lliures, no? I aquestes dades emmagatzemades et permet, bueno, aquestes dades que es posaran a disposició et permetrà prendre decisions. També es podran utilitzar aquestes dades en algunes en altres actuacions, com per exemple panells informatius. I després també es desplegarà sensors per la detecció i comptatge de ciutadans i turistes a les zones d'interès acordades, que per exemple pot ser també la tecnologia Seeketing, que ja hem utilitzat, diguéssim, ara com a pilot en la nostra targeta ciutadana. Després, com a últim eix, el control intel·ligent de la seguretat, que millorarem la seguretat activa i passiva de la zona turística, els espais i infraestructures públiques, així com aplicar també la tecnologia a la gestió de fluxos turístics i la sensòrica. Els resultats, doncs, al final és reduir incidents, reduir de trucades de residents i turistes per incidents, reducció del temps de resposta de la nostra policia local. Llavors, una mica us volia aquí posar en coneixement com els dos projectes, un que ja tenim materialitzat i l'altre que construirem properament, de fet ara ja comencem a treballar. I com a últim, sí que com a conclusió, sí que m'agradaria, no?, una mica traslladar-vos que és necessari, no?, també dins de les organitzacions, la redacció i l'aprovació de plans estratègics que recullin també aquesta voluntat institucional a mig i llarg termini. D'aquesta manera també estabilitzes les propostes de ciutat intel·ligent. S'han de treballar els projectes internament de manera transversal i col·laborativa, que és una mica també el que estem treballant des d'aquest any. I molt important, la compartició de recursos i experiències. Construir xarxa també ens fa molt fort, no? Veure el que estan fent les altres administracions, els altres municipis, i sobretot nosaltres, el model de Vilaseca, el que ens centrem és en el benestar de la ciutadania, del turista, i en un model també centrat en dades, com el centre. No sé si ha anat gaire ràpid. Bueno, super, super interessant. Tenim algunes preguntes aquí també, sí? al chat. No sé si ha quedat clar que és veritat que, com he anat així una mica ràpida, l'àrea d'influència del projecte és diguéssim que la zona de la Pineda, ¿vale? Dels tres nuclis que tenim en el tema del projecte de Next Generation, només és la Pineda, que és la part que està tocant a mar, i en canvi, per exemple, la targeta de Vilacar sí que són els tres nuclis que conformen el municipi. Sí, no sé, no... Sí, digues, Martí, vale. no veig el... Sí. Vale, no, et comento perquè hi ha algunes, sí? preguntes aquí que s'han generat en el chat, a veure si també els pots contestar. Mira, la Marta Rodríguez comenta: el tema de les dades que s'obtenen en els nodes instal·lats, com es pot obtenir si aquestes són sensibles i entrem en normativa de protecció de dades? Sí. Per altra part, si vols contestar això i Sí, digues. Sí, una mica el que comentàvem és que la tecnologia sí que tinc, jo crec que és el que comentava, amb el tema de protecció de dades,
les dades estan anonimitzades. És una tecnologia pionera, que de fet és la tecnologia sí que tinc que dir així també. Llavors, al final no necessites dades, o sigui, no agafes dades, diguéssim, personals. ¿Vale? És una tecnologia que te les anonimitza, ¿vale? Perquè era un dels temes també que nosaltres havíem parlat fins i tot quan es va fer el projecte amb la nostra DPD de l'administració, en aquest cas també com ho vam instal·lar dins dels autobusos, vam estar en contacte amb el DPD, amb l'empresa que ens va oferir el projecte de Seeketeam i no hem hagut de fer cap tipus de document perquè realment les dades que recullen no contenen dades personals. Molt bé. I com a segona part, diu, per altra part, quina gestió i quin ús feu d'aquestes dades? Les teniu visibles i accessibles per a tota la ciutadania? Ara, de moment, hem començat el projecte fa 3 setmanes. ¿Vale? Llavors, ara mateix no ho tenim, o sigui, hem començat, diria, des d'ahir, a tenir aquestes dades monitoritzades, però encara no. La idea primer és nosaltres treballar aquestes dades internament, ¿vale? Per oferir un millor servei cap als vilassacans, en aquest cas. O sigui, ara que volem veure és una mica els fluxos, però encara no tenim dades perquè hem començat el projecte fa 3 setmanes, la gent s'està donant data amb les targetes, comencen a accedir també a l'autobús, llavors no tenim ara dades realment per fer una anàlisi, però les tindrem. De moment el que farem és analitzar-ho internament. I sí que el que nosaltres una mica perseguim també, igual que totes les administracions, és el que diem, no? Oferir aquestes dades també en obert. Molt bé, molt bé, molt bé. Després, aquí l'Àngela Cotano comenta, com obtenen els turistes la targeta? De moment, la targeta ciutadana, de moment, ara mateix, en aquesta primera fase, només s'ofereixen a la gent empadronada a Vilaseca. Sí que en una segona fase s'obrirà. ¿Vale? Per qualsevol persona que vingui al municipi. Però ara, de moment, única i exclusivament per empadronar, s'ofereix. Molt bé. Després, aquí tenim la Susana Martos, que ens comenta, els fons sol·licitats al Next Generation pels projectes els heu presentat individualment com a ajuntament o conjuntament amb altres ajuntaments? Gràcies. No, l'hem presentat nosaltres únicament. El nostre ajuntament l'hem presentat directament sols. Molt bé, perfecte. Vale, bueno, jo més o menys són les preguntes que s'han estat fent durant la teva presentació, Vanessa. Crec que ha sigut molt interessant i crec que tracta un punt una mica innovador en aquest sentit. O sigui, realment és un aspecte del turisme que a vegades és difícil aquesta component tecnològica afegir-la. Crec que és molt, molt interessant. I bueno, moltes gràcies per la presentació. No sé si vols afegir alguna cosa més. No, moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i per poder compartir l'experiència. I hem començat ara, que estem molt verds, per arribar cap a un model de ciutat intel·ligent, però bueno, està molt bé el projecte i que sobretot és el que diem, no? Que les administracions, que des de dins, no? S'aposti i que treballem tots amb una mateixa línia i de manera transversal per aconseguir els projectes, no? Que si no, no té sentit. No té sentit treballar cada departament, sinó que hem de treballar tots amb això, no? Units, col·laborativament i transversalment. És així, tal qual. Aquí hi ha una altra pregunta de la Marta, però crec que aquesta és cap a mi, que és quina és la posició de Smart Catalonia amb les Vilaseca, és a dir, col·laborar amb els projectes mencionats. Aquí el que hem de comentar és que, bueno, des de l'Smart Catalonia Laboratori es va fer el contacte per tota la tecnologia Seeketeam, es va detectar aquesta tecnologia i es va fer una crida als municipis que formen part de la xarxa laboratori, i Vilaseca va ser un dels ajuntaments que es va veure interessats i es va trobar aquest encaix amb la convocatòria de Fons Europeus Next Generation. Llavors, el que hem fet ha sigut afegir aquest projecte, aquesta línia de treball dintre del projecte que estava desenvolupant Vilaseca. Llavors, ha sigut una forma de complementar aquesta feina. Així que, bueno, el que comentem també és... com Vilaseca, hi ha diversos ajuntaments i les línies que treballen són diverses, que pot ser des del punt més individual fins a convocatòries més obertes i tenir aquestes dues visions de col·laboració. Molt bé, perfecte. Doncs, bueno, moltes gràcies, Vanessa. Doncs, moltíssimes gràcies per tot, per convidar-me. Gràcies. A tu. Adéu. Sí, vale. Gràcies.
Vale. vale, doncs bueno, com a últim ponent tenim el Xavier Castellà, que és el responsable de l'estratègia Smart City de l'Ajuntament de Mataró, que presentarà un projecte d'assistència intel·ligent per la gestió d'ajuts socials. Llavors, bueno, endavant, Xavier, tens el torn de paraula. Bon dia. Bon dia. La presentació la comparteixo jo, en Martí? Sí. Val, gràcies per convidar-nos, també. En qualsevol cas, deixeu-me posar una mica de context. Aviam. De com ens fixem els objectius perquè la ciutat esdevingui una ciutat intel·ligent. Mataró, diguem que té una tradició basada en el seu passat industrial, una tradició forta cooperativista, apostes fortes sobre la sostenibilitat i la ciutat del coneixement dels darrers anys en el parc tecnològic Tecnocampus Mataró, una universitat centrada en el coneixement, la nova economia de la ciutat, que pretenem que sigui. I ens plantegem doncs, un nou paradigma, que és aquest de la ciutat intel·ligent, amb un fort marcat accent social. No? És a dir, ens plantegem una ciutat que sigui que aquest paradigma sigui obert, sigui una ciutat inclusiva i sigui participat, aquest plantejament. D'alguna manera, també es diu no, que la màquina de vapor va permetre eliminar les barreres de l'energia. Actualment, doncs, les dades, la connectivitat, doncs, segurament permetran eliminar les barreres del coneixement. En aquest marc, diguéssim, de digitalització global, doncs, augmenta exponencialment la quantitat de dades, com tots sabeu, i es fa necessària doncs, una anàlisi més intel·ligent de tota la informació, de tot aquest coneixement, i amb això doncs, ens hem de recolzar amb les eines de les tecnologies actuals, no? La intel·ligència artificial, el cloud, el big data, etc. No? D'aquesta manera, com que volem, hem dit, una ciutat oberta, inclusiva, volem obrir un procés de reflexió compartida amb la ciutadania, amb els agents principals de la ciutat. No? I en aquest sentit, doncs, en aquest moment, Mataró té molt en compte sempre l'estratègia i ens estem plantejant una estratègia basada en aquests eixos principals, dels quals hi ha dos de transversals i un d'ells és el de ciutat intel·ligent. Val a dir que bueno, Mataró, com altres ciutats, perdoneu, és una és ciutat pilot també per construir una agenda urbana dins de la metodologia que va distribuir el Ministeri de Mobilitat i Agenda Urbana, doncs per tirar endavant aquest pilot, aquest pla d'acció d'agenda urbana 2030. Per tant, d'aquí sortiran una mica tots els reptes que... Els nous reptes, venim d'una estratègia anterior que es va dir Mataró 2022 i aquest és un procés per posar al dia l'estratègia també. Per tant, no és casualitat doncs, que ens plantegem una sèrie de projectes, Mataró es planteja i participa en una sèrie de projectes sobretot buscant finançament a Europa i amb altres socis de forma col·laborativa, dintre els quals doncs, hi ha doncs, apostes per buscar, com aquest Elies Wirren, que pretén buscar una oferta alternativa de lloguer assequible d'habitatge. El Gaius és un projecte que ara us explicaré juntament amb Gavà per fer un assistent intel·ligent de cara a proposar les ajudes socials que la ciutadania té accés i té dret. Altres apostes com la innovació en l'àmbit del tèxtil i la tecnificació, la innovació, i que són projectes d'especialització intel·ligent, com pot ser també l'aposta de ciutat cuidadora que fem d'especialització intel·ligent en l'àmbit del sociosanitari. I ja sense més us explico el cas d'ús, que em van demanar que us expliqués, un cas d'ús concret, i bé, el projecte aquest, Gavius, és un projecte que en col·laboració amb Gavà, es va definir l'any 2019 i es va presentar amb una convocatòria de transició digital del UIA, que és aquesta iniciativa europea que financia
projectes innovadors o inèdits que no s'han portat a terme i que pretenen ser pilots i que diguéssim que tenen un punt d'innovació important, no? I el que es planteja és, el projecte és tenir un assistent intel·ligent i virtual per, de l'administració local perquè els ciutadans interactuïn amb ell i puguin veure, puguin de forma fàcil tenir accés a les ajudes socials a que són del seu interès, fent ús de les dades que té l'administració de les persones concretes. Aquest projecte s'ha pensat amb un planteig des de la col·laboració de la Quàdruple Hèlix de la Innovació, doncs, des de l'administració, doncs, l'Ajuntament de Gavà ha participat, l'Ajuntament de Mataró i el Consorci AOC, l'Administració Oberta de Catalunya, per tots els temes d'interoperabilitat. Des de l'àmbit d'empreses, doncs, Inetum, que abans es deia GFI, que apareix aquí, EY, després tenim a l'àmbit de l'acadèmia, la participació de l'UPC i TIMNE, no sé si ho he dit ja, i XNET, que seria aquesta empresa, doncs, que té més aquesta participació en l'àmbit de la usabilitat, el contingut ètic, etc. No? El projecte té un pressupost de 5 milions d'euros i va rebre, bueno, el finançament de l'UIA normalment és el 80%, i per tant va fer aquesta aportació al projecte, al qual estem ara, doncs, ja en el darrer any. És un projecte que es va pensar 3 anys i ara estem en el darrer any ja d'execució de projecte. Per tant, no està tot fet, però està, diguéssim, bastant avançat. El que proposava el projecte, o què proposa el projecte? El projecte proposa, doncs, el primer són els reptes propis que ja té l'administració moltes vegades, que són com ser més àgil, com ser més efectiu, com fer uns serveis digitals públics més inclusius, més eficients, més personalitzats, proactius, de qualitat, no? I la proposta, doncs, va pretendre abordar els reptes socials, no? En aquest cas, les ajudes socials, aportant aquest punt d'innovació que significava posar les coses fàcils a la ciutadania, per tant, fer una aplicació fàcil de fer servir en primer lloc, però sense oblidar que existeix una bretxa digital, que hi ha persones que hauran de poder fer servir l'eina, però acostant-se a les oficines municipals, perquè per la bretxa digital o senzillament perquè prefereixen interactuar amb persones concretes de l'administració, no? I això és una cosa que estem veient ara recentment també, que sobretot les persones grans reclamen, no? Poder no perdre aquesta interlocució directa amb les persones de l'administració posant-los de cara, no? I bé, en aquest sentit, doncs, l'aplicació es dissenya d'una banda com si fos una app adreçada a la ciutadania que la vulgui fer servir, que es vegi capaç de fer-la servir, però d'altra banda l'aplicació estarà a disposició dels treballadors municipals de l'àmbit social perquè puguin donar respostes quan la ciutadà s'apropi a les oficines municipals per justament per fer servir aquesta aplicació o per gestionar qualsevol ajuda social, com ja fan ara d'altra banda. I finalment hi haurà, una aplicació per a la ciutadania, una altra aplicació destinada a l'àmbit dels treballadors socials i finalment hi haurà una tercera que serà més de l'àmbit de la gestió, de la planificació de recursos i que ajudarà també a fer millors previsions pressupostàries i anàlisis predictius sobre quin tipus de reptes socials la gent demanda o quines ajudes socials demanda de cara endavant, no? Per tant, aquest punt d'innovació, no?, que suposa, doncs, gestionar les dades pròpies que té l'administració sobre cada un dels ciutadans i tenint en compte que aquesta aplicació, doncs, s'ha volgut també plantejar des de la participació de les diferents parts, no? Ara ho comentaré per sobre una mica. En tot aquest tema hi ha la gestió de dades pròpia. Nosaltres ens ha donat l'oportunitat de crear, doncs, ja l'embrió del que és una oficina de dades o de governança de dades de les pròpies dades que té l'administració, posant ordre una mica a la dispersió de les fonts d'informació, a l'estructuració, a la neteja una mica, i a donar facilitat també a la presa de decisions, no? En tot aquest tema també hi haurà la interoperabilitat, un tema clau d'aquest projecte, perquè pretén, sí, l'Ajuntament tenir informació, però no la tenim tota. Llavors ens basem moltes vegades en els processos que facilita la OC com a òrgan d'interoperabilitat,
i que a través dels quals es poden sol·licitar informacions d'altres administracions públiques, no? I en aquest tema doncs, també estem treballant perquè els ajuntaments tenim els mecanismes perquè una vegada tenim un expedient social doncs podem actualitzar aquesta informació en tot moment. No? I finalment, la intel·ligència artificial, que d'alguna manera doncs, farà que es pugui fer una recomanació personalitzada a la ciutadania. No? Una recomanació en base a les dades que té l'administració sobre ell i, en tot cas, si no en té moltes, el ciutadà podrà portar-les per dir, escolta, en aquest cas, si tinc aquesta informació, si realment puc, diguéssim, acurar una mica més aquesta recomanació i en qualsevol cas sempre podrà accedir al total del catàleg d'ajudes que se li posaran a l'abast. En quant a una cosa, és un apunt sobre l'organització interna, perquè una cosa és el consorci, però darrere de cada soci del projecte, com hem dit, 8 socis formen part de l'àmbit de l'administració, empresa, acadèmia, etc. Però un altre és que darrere de cada soci hi ha una organització, també equips en el nostre cas, un equip multidisciplinari, que és especialitat en cadascun dels àmbits. No? Des del punt de vista de benestar social, doncs, ha participat perquè són els experts en el que en diem el negoci, no? En aquest aspecte, però també la gent de participació ciutadana, que ha posat a bas l'eina Decidim en Mataró.cat, a través del qual es dona compte, retiment de comptes a la ciutadania, però també se'ls fa participar i poden fer les aportacions al projecte que vulguin aportar. Aquest, dèiem, embrió que hem començat a fer sobre l'oficina de dades, en qual ja tenim unes persones que estan posant ordre en aquest tema, l'equip d'administració electrònica, que ha vetllat per la interoperabilitat i tot el tema de la protecció de dades, l'equip d'informàtica, perquè fan els processos d'integració en el Data Warehouse municipal i com es carreguen les dades en aquest nou magatzem de dades que estem creant per l'aplicació. I, finalment, també l'equip de comunicació que vetlla doncs, per informar la ciutadania en tot moment, per informar la premsa local, les xarxes socials, etc. Tot coordinat des del Departament d'Estratègia, i a la vegada facilita doncs, la interlocució amb els comitès del Consorci de Projecte. Finalment, també participa en aquest projecte el Tecnocampus Mataró, que és la Universitat de Mataró, que ha facilitat les dinàmiques de cocreació doncs, amb la ciutadania, amb les entitats, amb els treballadors, fent unes sessions molt, molt, molt dinàmiques, molt, molt alegres i molt participatives, no? Que han permès doncs, identificar les funcionalitats de totes les aplicacions. No? En aquest sentit, doncs, un apunt sobre la participació. El que hem dit en el projecte és la cocreació de l'aplicació conjunta, de forma conjunta entre el coneixement que tenen els tècnics d'administració i els potencials usuaris. Aquí han participat usuaris individualment, de forma individual, usuaris que són potencials usuaris i altres que potser no són tant, però que potser coneixen un familiar o tenen un veí que pot ser un potencial usuari. I també, doncs, he dit treballadors i empreses del tercer sector. Es va fer diferents tipus de processos, des de una primera captació d'insights que es va fer amb els propis treballadors de l'àmbit social, generació d'enquestes i ciutadans per conèixer quin coneixement tenien sobre aquest tipus de processos, quines eren les seves preferències d'interlocució amb l'Ajuntament per gestionar aquest tipus de qüestions i de tràmits. També es va tirar endavant el repte, es va penjar, com he dit abans, en el portal del Decidim Mataró, per poder doncs, això, tenir informada la ciutadania en tot moment d'on estava el projecte i també captar els seus interessos i a la vegada captar-los ha sigut també un altre objectiu, captar ciutadania que estigués disposada a formar part dels processos de creació, de cocreació, de les dinàmiques aquestes que han fet, finalment, que algunes han estat presencials i altres han estat online, no? Però que la gent que s'ha apuntat doncs, ha participat molt activament i la veritat és que s'ho ha passat molt bé. Finalment, tot això ha anat a parar en una bateria de propostes que es recolliran i que han sigut molt d'interès i que, diguéssim, que ara el desenvolupament estem en una situació de que estem acabant de redactar requisits funcionals i l'empresa que es dedicarà a fer l'aplicació doncs, tindrà en compte. Finalment, es farà una validació un cop tinguem el pilot en què totes les persones que han col·laborat en la cocreació podran també validar i tindran el retorn sobre tot allò que van proposar en el seu moment.
més o menys el calendari que us he situat aquí és això, no? Que en aquest moment s'estan creant els tres assistents, la programació dels tres assistents que he dit abans, el que va adreçat a la ciutadania, el que va adreçat als serveis socials, als treballadors, perquè pugui donar a la vegada la resposta a la ciutadania, i finalment l'eina de planificació i gestió de recursos que va adreçat al propi ajuntament. Dintre aquest any esperem tenir aquest projecte, aquests pilots que puguin ser validats pels usuaris i puguem ja definitivament posar-ho en marxa a partir de l'any que ve. Bé, en principi aquesta era l'exposició que us volia fer. Si teniu algun dubte, estic a estar a la vostra disposició. Molt bé, Xavi, moltes gràcies. Crec que ha sigut, bueno, primer projecte molt interessant d'involucrar molts actors i això sempre ha generat molt d'interès i donat moltes possibilitats. Bueno, el comentat, si hi ha algun dubte, alguna pregunta o comentari, doncs, bueno, aquest és el bon moment per fer-ho, que tenim el Xavi aquí per respondre. De totes formes, bueno, comentar-vos que aquest seria una mica l'últim projecte que presentarem avui. La intenció de tota aquesta sessió era això, mostrar els casos d'ús i exemples diversos en àmbits i tecnologia respecte al tema de les ciutats intel·ligents. Com heu vist, hi ha moltes formes de dur a terme aquest tipus de projectes i de treballar en innovació per resoldre els reptes. I bueno, això ho he comentat, si teniu algun dubte, aquí estarà. Com he comentat, totes les presentacions estaran disponibles d'aquí un parell de setmanes, que es penjaran a la pàgina de l'EAPC. I bueno, també dir-vos que per qualsevol dubte, comentari o, no sé, el tema més, una mica més complexa, teniu també el nostre mail de lesmarcatalonia@gencat.cat, on podeu fer arribar aquestes consultes. Aquí tinc una qüestió de l'Esther que comenta: entes que hi havia col·laboració amb Gavà, en què ha consistit? Sí, perdoneu que potser per donar una pinzellada ràpida no he entrat massa a fons. De fet, el projecte es diu Gavius perquè el primer promotor, diguéssim, és Gavà. Llavors, el que es va treballar, diguéssim, amb Gavà, sobretot va ser que alguna ciutat com nosaltres doncs, era important també perquè fos una ciutat més gran per posar a prova el projecte pilot. Llavors, es va posar d'acord per portar a terme el pilot tant a Gavà com a Mataró simultàniament. De fet, això seran conclusions que s'explicaran en tots els lliurables que es fan en el projecte, perquè en el futur aquestes eines es podran posar a disposició de que altres administracions puguin també acollir-se, perquè es pretén crear un estàndard. És a dir, un estàndard també que qualsevol... Se sap que cada ajuntament pot tenir estructurada la informació a la seva manera, pot tenir els expedients socials amb una aplicació o una altra o una de pròpia, com és el nostre cas. La qüestió és que existeixin els mecanismes de càrrega d'aquestes dades i després els algoritmes funcionin igual i de forma estàndard, no? Per això és un projecte que el veu amb bons ulls a Europa, per això el va finançar. I torno a dir, el paper principal de Gavà i Mataró és posar en marxa aquest pilot, treure les conclusions, fer també un procés d'avaluació sobre l'impacte social, l'impacte organitzatiu que haurà tingut i l'impacte sobre la ciutadania, no? I aquest és una mica, no sé, suposo que he contestat una mica, si no, puc seguir aprofundint, si cal. Sí, bueno, jo no sé si Esther, si... Vale, sí que perfecte, que moltes gràcies. Doncs, bueno, fins... Si no tenim cap dubte més, donem un minutet a veure si sorgeix algun tema més. Però, bueno, mira, aquí comenta el José Luis, la financiació s'ha tret de Next Generation UE o ha sigut d'una altra... No, la financiació no estaven encara... De fet, quan es va adjudicar aquesta financiació encara no hi havia la pandèmia i va ser el 2019 quan era la quarta convocatòria de la iniciativa UIA que es financia amb fons FEDER, amb fons europeus. Ja dic, són projectes que financien fins a 5 milions d'euros i aquest va ser un finançament de concurrència competitiva que es va guanyar
una de les convocatòries d'aquesta iniciativa UIA. No, en principi no té a veure amb els Next Generation ni en els plans de recuperació que s'estan fent derivats de la pandèmia. Si bé, permeteu-me, és molt actual, diguéssim, el repte segueix sent plenament actual com a resposta, diguéssim, a tots els temes de la pandèmia, perquè no deixa de ser una eina digital, però, com he dit, també d'accés, que serà accessible també de forma presencial, però que, diguéssim, molt en la línia de les demandes actuals de la ciutadania derivats també de l'efecte de la pandèmia, no? Perfecte, perfecte, sí. Molt bé, gràcies, Xavi. Vale, doncs no sé si sorgeix algun tema més. Bueno, agrair-vos a tots els assistents, també als ponents, a Xavier, al Jordi, a la Vanessa, bueno, evidentment a l'EMPC per organitzar tota aquesta jornada de formació. I bueno, esperem que hagi sigut d'utilitat per tots els assistents, que serveixi per impulsar aquest tipus de projectes i que puguem resoldre els reptes de futur amb innovació i amb bones pràctiques en aquest sentit. Doncs bueno, fins aquí les jornades, esperem veure-us aviat i això és tot. Perfecte, moltes gràcies.